Aquesta passada setmana es van obrir les beques FPI que em van permetre a mi, per exemple, durant aquest any començar un doctorat. I com s'entra un doctorat? Un doctorat són 3-4 anys investigant preferiblement a temps complet, per tant, si no cobres no és mentalment sa. A més, encara que estiguis al principi de la teva carrera científica, estàs investigant, ets un treballador i per tant has de cobrar com a tal. Doncs no us menteixo, a Espanya començar un doctorat és molt difícil. I no ho dic per fer-me el guai, al contrari, fa molta llàstima. Hi ha molt poques oportunitats i són totes bastant precàries. El meu sou, per exemple, no arriba ni a ser mileurista. I jo encara he tingut sort, he tingut companys boníssims, excel·lents, que fan molt bé la seva feina, que no han aconseguit trobar aquesta oportunitat i que ara el seu futur està penjant una mica d'un fil. Si no invertim en oportunitats per a ells i elles, doncs aquests cracs i tots els diners que ja hem invertit es perden. Se'n van a l'estranger. Tenim molt per treballar per aconseguir que els nostres investigadors, joves, doctorats, postdoctorats, tinguin oportunitats per fer la seva recerca aquí, a casa.